Descens generalitzat de l'atur especialment a les comarques de Tarragona durant l'últim mes. Quan coincideix amb Setmana Santa, l'efecte del sector turístic i de serveis s'acaba reflectint a les xifres. El descens és de prop del 3% al conjunt de l'Estat i del 3,5% a Catalunya i de gairebé el 8% a Tarragona. Junt amb Girona, la nostra demarcació registra el descens d'aturats més important de Catalunya, especialment pel sector turístic que s'activa en aquesta època. Si ho mirem per sectors, queda clar el motiu. El sector serveis és on més persones han trobat feina aquest abril. Menor és el descens en l'àmbit agrícola industrial. Només puja lleugerament l'atur a la construcció, en 34 persones. Des del govern espanyol celebren les xifres de descens de l'atur, però avisen que encara hi ha molta feina a fer, com destaquen els sindicats, que en el cas concret de Tarragona avisen de la temporalitat d'aquest descens a causa dels contractes precaris del sector serveis. Podemos tener por positivos los datos relativos al paro registrado del pasado mes y por confirmada de nuevo la tendencia favorable que muestra el comportamiento de nuestro mercado de trabajo, del empleo en nuestro país. Lo anterior no oculta, sin embargo, el drama personal y la preocupación general que merece el hecho de que nuestro mercado de trabajo aún siga contabilizando un elevado número de persones desempleades. Sí, simbolitza que cada any es troba en la mateixa situació. Bon temps vol dir bona, millor contractació, i això vol dir que quan arribarà el setembre, que perdrem aquest bon temps, vol dir que la gent tornarà a anar cap a l'atur, i aquesta situació s'ha de girar, no? Amb noves lleis, canviant les reformes laborals i estabilitzant els llocs de treball.